Guillermo está haciendo su tesis doctoral sobre temas de masculinidades en la UB. Ha hecho, bueno, ya nos contará más, pero está todo el software de aquello. Sí, pues yo he colaborado con él en su proyecto de tesis y he diseñado todo un software para trabajar el tema de masculinidades en ciertos contextos, sobre temas de agradabilidad y temas de qué significa esa masculinidad tradicional o hegemónica. Y bueno, yo creo que hasta aquí. Vale. Súper chulo y nos contará sobre eso también. Así que, todo tuyo. Muchas gracias. Estic una mica sorprès perquè pensava que seríem 4 al voltant d'una taula i explicaria coses. No faré PowerPoint, no faré aquest tipus de presentació, perquè ja n'he fet a la universitat, i si algú té mono de PowerPoint, després us dono un link on estic 20 minuts fent un PowerPoint sobre masculinitat hegemònica. O sigui, si algú vol teca d'aquella que fa dormir, tranquils, que us en puc passar. Avui volia fer una altra cosa, vaig dir, no vull fer això, el que vull fer és entrar així entre amics, després ha vingut molta gent, també amics. El que volia era, estic treballant sobre masculinitat des del 2016, donant voltes a idees, etc. I això per mi és una oportunitat fantàstica per poder provar d'explicar davant de gent d'una forma que sigui mínimament coherent unes idees, algunes de les quals veureu que estan una mica encara per acabar de bullir, i que puguem també interactivament compartir aquest procés. Fonamentalment, dèiem, teories sobre la masculinitat, bla, bla, bla. El nucli d'això el que vull fer és que construïm una mica com un mapa de les teories de la masculinitat. Veiem què passa amb aquestes teories i amb ideologies, i com es barreja tot això. Per tant, serà construcció, coconstrucció. El que faré serà, he obert aquí 19 documents de Word, jo els aniré traient i anirem treballant sobre cada un d'ells i jugant, i pot ser que la sessió sigui super desordenada. Si en algun moment dieu, Guillem, que t'ha pujat molt la dopamina, diu, que se te va la pinza. Però, en principi, jo em donaré permís per explorar coses d'una manera una mica informal, sabent que hi ha gent amb formacions i amb experiències molt diferents, per tant, és allò, si alguna cosa dius no s'entén res el que està dient, us grateu l'orella dreta. Si estic repetint-me massa, us grateu el nas, esto es, se te está yendo la tinta. Ara que no tenim mascaretes, hi ha molta comunicació no verbal, perquè estem molt a prop, per tant, no us preocupeu, que feu cada avorriment i jo ja em donaré per entès. M'he posat un rellotge per no despistar-me totalment amb l'hora i faré el que podré. Però potser començaria amb una cosa, el tema de la teoria. Teories. Us preguntaria, les teories de què serveixen? Per què serveix una teoria? Serveix per publicar en revistes indexades i tenir, va bé per la teva carrera acadèmica, va bé per lluir i per demostrar que has llegit molt, i quan dius masculinitat hegemònica diuen, aquesta persona és feminista i ha llegit sobre el tema. O sigui, ja poden tenir una utilitat, moltes utilitats. Però jo plantejaria que potser el que ens interessa són aquelles teories que realment serveixin per actuar. Per actuar concretament amb què? Quin és el problema una mica que ens connecta com a repte, com a problema social? I seguiment per situar-nos, us posaré una imatge aquí, que és... Sabeu qui és això? Sí. Martín Ezequiel Álvarez Llargio, que va ser l'any passat, el 2021, va agafar una habitació en un hotel del Paral·lel i va matar el seu fill de 2 anys i li va enviar un missatge a la seva dona dient te dejo en la habitación del hotel lo que tú te mereces. Aleshores, el que voldria és, aparquem un momentet les teories, aparquem un momentet tot el coneixement acadèmic i pensem en l'humà. Posem-nos un moment en el cap d'aquest senyor. En el cap, i us voldria demanar que penséssiu en les emocions. Quin nassos li passava pel cap a aquest senyor i què estava sentint? Alguna idea?
passa pel cap? Estava boig, senzillament és un problema clínic de psicopatologia. Desesperació. Desesperació. Ràbia, impotència. Ràbia, impotència. Rancor. Rancúnia. Vale, això són emocions. Si haguéssim de dir una causa, hem d'atacar les causes de la violència de gènere. Quines causes va tenir la seva conducta? Lluita contra els seus propis valors, no? Lluitar contra els seus propis valors, m'ho pots elaborar una miqueta? Sí, o sigui, els valors que aquesta persona té en si, com a estructurats propis seus, Sí. es veuen compromesos amb allò que està interactuant. Vale. I llavors respon atacant, bueno, no ho sé. Vale. És molt possible. Clar, podríem dir, la causa de la seva conducta és el patriarcat? Podríem dir-ho. Vale? La causa és que aquell dia se li van acumular moltes coses i a més li van posar una multa al cotxe i això es va acumular i aleshores va desencadenar una conducta, també ho podríem dir. Llavors, voldria assenyalar només un detall aquí, abans que ens fiquem en altres coses, i és una conducta així la podem mirar des de molts angles. Vale? Hi ha molts nivells diferents d'anàlisi. Podríem dir patriarcat, estem parlant de qüestions sistèmiques, etc. Aleshores, la seva educació i els valors que ell va rebre com a nen, etc., van contribuir a aquesta conducta. Després, segur. Poso patriarcat. I aquí poso altres factors del dia. Mal dia, etc. I entremig el seu temperament i hi ha 1000 factors diferents. El que només li apuntaria aquí és una cosa que és que tenim causes distals, vale? O sistèmiques. Què vol dir distals? Distals vol dir que no són aquí, estan allà. Distals vol dir lluny. O proximals, que vol dir en aquell moment he tingut l'oportunitat, en aquell moment, per la interacció que ha tingut amb la mare del nen, etc., hi ha hagut algun element desencadenant que en aquell moment, a aquell nivell precís, d'aquell individu precís, han passat coses proximals o individuals. Vale. Aleshores, bueno, de les moltes coses que podem parlar, jo 3 idees així per començar, com a referència. Diria, què estem provant de fer? Aquí. Idea A. Estratègia. Davant d'una realitat hem de trobar estratègies que funcionin per aconseguir uns resultats. Estratègia cap a un resultat. Quin és el resultat que busquem quan intervenim en violència de gènere? Doncs en principi provar de reduir la incidència o la reincidència quan treballem en persones amb condemnes. Bàsicament seria això. Hi ha qui diu erradicar canvi social. Vale. Si anem a un resultat mesurable, concret, podríem dir reduir la incidència o la reincidència. Imaginem una situació. Imagineu que aneu a una autoescola perquè us voleu treure el carnet de conduir i el primer dia us diuen avui estudiarem la llei de la gravetat. L'acceleració del cos lliure és 9,8 metres per... Dieu, està clar que com a estratègia això no té ni cara ni ulls. La gravetat és rellevant per conduir? Clar que sí. Sense la gravetat el cotxe no estaria enganxat, etc. Però aquí hi ha un problema d'estratègia perquè estaríem confonent nivells d'anàlisi. Estaríem anant a una cosa sistèmica, abstracta, etc., llunyana, distal, quan el que necessitem és saber com posar l'intermitent i com és el codi en aquell moment, etc. Per tant, això ha passat. Mires el programa d'un taller per gent condemnada per violència de gènere i el primer dia és presentacions no sé què no quantos i el segon dia diu explicar el sistema sexo-género. I dius, a ver un momento, podem abordar la violència de gènere si ens diuen és el patriarcado. Podria haver trucat a l'Ezequiel Martín i dir-li
espera un moment que t'explico això del patriarcat. El que has de fer és llegir a Simone de Beauvoir i ja veuràs com estarà tot solucionat. Està clar que no. Vale? Per tant, a nivell d'estratègia per la intervenció, hem de trobar els coms. Vale? I sovint, el problema que tenim amb les teories, escriuré una frase aquí sota, o aquí mateix, les teories poden ser molt útils o poden ser completament contraproduents. Tots hem vist persones que han fet un màster de gènere, que han llegit molt i que aleshores et deixen anar interseccionalitat i dius, vale, però la teva eficàcia en la intervenció on està aquí? M'estàs fent un míting fantàstic, m'estàs demostrant que has llegit molt, la teva ideologia superfeminista, però després l'estratègia per a l'eficàcia l'ha perduda de vista. Però una cosa que vull plantejar-vos, que compartim com a objectiu, és hem de trobar estratègies efectives. I també us plantejaria que tenim problemes amb les estratègies actuals sovint per un problema de confusió en els nivells d'anàlisi. Que la gent coneix unes teories, però pel camí en l'aplicació no són potser les teories adients. Per tant, pregunta bastant central d'aquesta sessió és: masculinitat hegemònica és el concepte més útil per la nostra intervenció? Pregunta que lanzamos al aire. Us poso aquí una altra afirmació, una altra qüestió central que us plantejo és: hi ha un partit que comença per B baixa i acaba a París. No sé si n'heu sentit a parlar. No. Entremig m'has enganxat, sí. Que guanya les eleccions a Castilla... Bueno, participa al govern a Castilla y Lleó i el primer que fa, què és? La llei de la violència intrafamiliar. Vol dir que, si treballem en el camp del gènere, hem caigut a l'ull de l'huracà. És un tema on hi ha una guerra cultural molt important i això ens afecta, i tant que ens afecta. Això vol dir que aleshores entres a la presó a treballar en un taller d'homes i et diuen: però tu no te das cuenta que aquí las víctimas somos nosotros, somos víctimas de Irene Montero y de las feminazis. D'on ha sortit aquest discurs? De sobte se li ha acudit? No. Hi ha hagut una influència cultural que produeix una polarització. Poso aquí un paràgraf. Hi ha una fragmentació que fa que la gent es comuniqui amb gent que li és afí. Com que el motor de recomanacions de Facebook només em recomana pàgines que s'assemblen a les que jo ja he mirat, doncs aleshores jo acabo comunicant-me amb gent que pensa com jo. Aleshores, la investigació que estic fent, que us comentava l'Alejandro, té a veure amb què vol dir masculinitat per diferent gent i diferents comunitats de la ciutat de Barcelona el 2021-2022. I dir, realment hi ha una masculinitat hegemònica que actuï homogèniament, un embarbussament divertit, homogènia, hegemònica, o, pel contrari, hi ha comunitats amb idees totalment diferents sobre masculinitat. I això és alguna cosa del que estic investigant. I el que em trobo és que hi ha comunitats, si parles amb dona hondurenya que treballa de netejadora en un hotel i li preguntes quines són les teves fonts d'influència, on treus la informació? Tu et diu del grup de Facebook de la gente de mi país, coses d'aquest tipus que aleshores vol dir que s'han format com bombolles de comunicació molt marcades. Però això s'agreuja pel fet que aleshores hi ha una polarització política molt important i això es pot utilitzar per fomentar-ho això. I això a Catalunya ho veiem molt clar amb el tema de la identitat nacional, etc., on tenim gent vivint a Barcelona que s'aixeca al matí i escolta el Federico Jiménez Los Santos i després llegeix, jo què sé, que hi entra fora cotxes, i a la mateixa ciutat tenim gent que sempre al seu entorn són fans de Judith Butler i són absolutament antipatriarcals, etc. I aquestes persones estan vivint... Perdó, he confós els dos eixos aquí. Estava parlant d'eix nacional i m'he saltat a l'eix gènere.
m'heu entès que és, d'una banda tenim gent super conservadora, etc. I d'altra banda tenim gent que en l'eix nacional que qualsevol persona que no sigui absolutament independentista és un nyordo i per tant no puc escoltar ni Catalunya Ràdio perquè són massa poc independentistes, etc. Aquesta polarització fa que no només no m'arriba la informació de l'altra banda, sinó que a més jo demonitzo l'altra banda i considero que qualsevol persona que algú de l'altra banda digui és falsa, és manipuladora, és fake news. I això aleshores ho hem vist en centre penitenciari, fer un taller sobre violència de gènere i diuen no, és que el tema pitjor és de les denúncies falses. És que les denúncies falses, etc. I aleshores una facilitadora de grup, molt formada i amb molta informació i molt... diu, no us preocupeu que la setmana que ve us portaré dades. I busca unes dades i aleshores arriba el dia següent i diu he buscat les dades i l'índex de denúncies falses és de 0,0x%. I se la miren i diuen això és falsa. Hi ha un descompte automàtic d'aquella informació perquè ve d'una persona que jo identifico com a del bando feminista. Que m'han dit alguna vegada tu estàs a sueldo de la feminazis perquè a ti te paga Irene Montero i dius, en certa manera és veritat, perquè a mi m'està pagant quan vaig a un taller d'aquests del Plan Nacional contra Violència de Gènere. Per tant, en certa manera, Irene Montero m'està pagant a mi perquè jo vingui a treballar amb ells. Per tant, hi ha un... Aleshores, davant d'aquesta... Hi ha una paraula per això, que és la paraula... reactància. La idea de la reactància pels no psicòlegs és que si jo tinc la sensació que vosaltres voleu que jo em posi allà, jo m'enganxaré a la paret per preservar la meva llibertat, la meva sensació d'autonomia, etc. El concepte de llibertat, a més, si parlem d'usuaris del sistema de justícia criminal, evidentment és molt més carregada emocionalment. Per tant, a l'hora de fer una estratègia, cal tenir present la reactància. Cal saber que en aquests moments de guerra cultural, jo només que mencioni alguna cosa que soni feminista, pumba! Ja he passat a la bombolla dels enemics, al grup dels enemics, i per tant la informació que jo dono no només no arriba, no només no és acceptada, sinó que ben al contrari és considerada absolutament propaganda enemiga. Per tant, què podem fer? Deixar-ho córrer, donar-nos per vençuts, etc. I per il·lustrant el tema de la guerra cultural, segur que tots teniu experiències de dir mare meva, on hem arribat. Però aquesta setmana he vist una imatge que volia compartir amb vosaltres, bàsicament perquè està bé riure una mica, i és això. Això és un documental que ha sortit aquesta setmana, promogut amb molt de pressupost per Tucker Carlson, és un opinador d'extrema dreta americà, i ha fet un documental sobre la fi de la masculinitat. Ens estem feminitzant, s'està perdent la masculinitat, aquesta idea sens dubte l'haureu sentida, i aleshores fa tota una cosa on es barreja lo biològic amb lo cultural i diu és que els recomptes d'espermatozous estan baixant i tal, etc. I aleshores el que ell promou és que els homes irradiïn els seus testicles amb llum vermella per augmentar la testosterona. I aleshores això és la gran solució de la dreta americana per a la degradació de la masculinitat al 2022. D'una banda ens fa gràcia i ens riem, l'altra banda és simptomàtic d'on estem en aquest moment. Per tant, és una referència graciosa en cert sentit i inquietant també. Aleshores, dèiem, de què nassos serveixen les teories enmig de tot això? Si el programa és un problema al final de... I aleshores jo us plantejo un esquema simple per entendre'ns. És la idea que tenim unes teories. I les teories tenen emocions. Hi ha teories sobre les emocions, ara veig allà un esquema de Plutchik, que és una teoria sobre les emocions.
no em refereixo a teories sobre les emocions, ¿vale? Sinó la idea de que emocions. Aquí posaré una cosa que és ideologia. Però el que us plantejo és, per situar el paper de les teories, que tenim present aquestes tres coses. Per exemple, grans teories científiques al 1900, un eminent doctor, ja sabem que els doctors sempre són científics i seriosos i veraços, el doctor Moebius, alemany, va publicar un llibre clàssic que es va traduir al castellà com La inferioridad mental de las mujeres. Aquesta gran obra, de referència de l'època, d'on surt? Surt que ell ha fet un estudi inductiu, empíric, no sé... No, ha sortit del fet que en aquell moment es va plantejar que les dones es poguessin matricular a Medicina i aquest senyor va dir mi privilegio patriarcal no lo toca a nadie, li va agafar ràbia, por i de tot, i aleshores va fer una recollida d'unes certes dades i al final fa un llibre que ha estat un clàssic, o sigui, ha tingut una gran difusió, ha tingut una gran influència. I ara ens en mirem cap enrere, al 1900, i riem. I diem, quina tonteria aquesta. Per tant, teoria, sobretot aquí hi havia ideologia i hi havia també una reacció emocional. Això només passava al 1900, o actualment les teories també tenen un rerefons ideològic i components emocionals. No ens ficarem ara en la ideologia de la ciència, però està clar que tot treball d'investigació té també un component. I en alguns camps, no sé si els que investiguen els quarks tenen moltes influències socials, culturals, etc. No ho sé, no és el meu camp. El que tinc clar és que la investigació en matèria de gènere s'està produint al mig d'una guerra cultural. Per tant, que la contaminació, per dir-ho d'alguna manera, la influència ideològica, també elements emocionals, estan molt presents. Per exemple, com utilitzem també les teories? Pels que no, és una còmica, fa stand-up, i va fer un espectacle, ella ha estat víctima de violència de gènere i va fer un espectacle bastant dur en relació amb un humor sobre els homes, i l'han denunciada com a crim d'odi envers els homes. Y dius, ¿es un colectivo oprimido? Los hombres, bueno, los hombres blanco hetero ya sabemos que somos las víctimas, bla, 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 etcètera, etcètera, ¿vale? Dintre d'aquest discurs. La qüestió és que la van denunciar, i aleshores l'entrevistaven a la ràdio y ella deia, es que estos hombres tienen masculinidad hegemónica, com qui diu que tenen leucèmia, ¿vale? Aleshores, si coneixeu una mica el concepte de masculinitat hegemònica, que potser hauríem de tornar una mica sobre això, perquè veig cares que de sobte es posen en blanc, el que està fent és agafar un fragment, un concepte d'una teoria força complexa, utilitzant-lo d'una forma que no era el que en principi tocaria o sigui, dintre d'aquesta teoria, però està plantejant una qüestió ideològica, feminista, i una qüestió emocional, que ella està molt cabrejada, i aleshores ens trobem un fragment d'una teoria que passa per una ideologia i per unes emocions i al final dius, uau, ¿de dónde salió esto y a dónde hemos ido a parar? Reflexionem sobre si aquesta teoria originalment com s'ha distorsionat. Soc una mica reticent amb això, o sigui, m'he passat 6 anys llegint Connell i no sé què, no sé quantos, i aleshores tinc una tendència que quan algú fa servir el terme masculinitat hegemònica d'una manera que no és canònica, me'n puja la pressió arterial. Això és un problema meu, són les meves neurosis acadèmiques, és un problema meu personal. Penso que la terminologia acadèmica els activistes han de tenir la llibertat de fer-la servir com els surti dels nassos, sempre i quan serveixi per anar cap a uns objectius, sempre i quan sigui estratègicament constructiu. Però bé, el concepte concretament de masculinitat hegemònica, que ara potser en parlem una mica més,
fa un parell de setmanes vam anar a un taller a una ciutat que no mencionarem de l'àrea metropolitana de Barcelona i va sortir la persona responsable política de temes de feminisme, etc. I ens va fer un petit discurs al principi, era a primera hora del matí, i va parlar sobre la masculinitat, va dir la masculinitat homogènia, però volia dir la masculinitat hegemònica. Era molt d'hora al matí i era com, vale, toca dir això, ho posiciono, ideològicament, però està clar que masculinitat hegemònica, no m'estaré equivocant jo, està aquí codificada com una cosa negativa, va dir literalment el problema de la masculinitat hegemònica. La masculinitat hegemònica és dolenta. Clar, és això de quan les coses arriben a la cultura popular a través d'un filtre d'ideologia i d'emocions i hem de potser tornar enrere i veure de on sale esto i repensem una mica. O el Rubén Sánchez Ruiz, el coneixeu? És psicòleg i en aquests moments és subdirector de sensibilització, no sé quants, en definitiva és dintre de l'estructura política de la Generalitat i és la persona amb màxima responsabilitat sobre el tema de violència dels homes. I és un home amb una expressió de gènere molt masculina, és cinturó negre de karate, però ha treballat molts anys amb maltractament de dones i té una sensibilització, una empatia amb les dones que han rebut violència molt alta. I aleshores, però ell ara ocupa un càrrec polític, l'entrevisten i durant un minut d'entrevista ha dit perspectiva de gènere, interseccionalitat, ha citat les 3 violències de Quina, no sé com, fa un discurs on es posiciona ideològicament, diu, yo he hecho un máster en igualdad y conozco bien las teorías, i a més sap donar un to emocional amb el qual la gent sintonitzi, que és aquest punt d'enfadament, on tots tenim un grau d'enfadament important amb el tema de la violència de gènere. Tots estem indignats o indignades, en certa mesura. I la connexió emocional és una cosa que Vox fa fantàsticament. Expressen molta ira i això la gent respon molt fortament. Per tant, crec que hem de tenir clar que els processos de persuasió operen sempre en el pla emocional, no en el pla de les teories o les teories principalment. Per tant, que si tu proves d'anar a un taller per modificar les conductes de persones condemnades per violència de gènere, no les expliques l'esquema de sexo-gènere. Hem de mirar què passa amb les emocions. I us deia, què creieu que sentia el Martín Ezequiel? Que aquí tenim la clau per poder incidir i per poder produir realment canvis conductuals efectius, per poder avançar cap als resultats que nosaltres busquem dintre de la nostra estratègia. Per tant, com deia, que en qualsevol situació pensar, posar-se en el lloc de l'agressor i pensar què passa emocionalment amb aquesta persona. Déu-n'hi-do, com el rotllo. Dit això és una introducció, parlem una mica sobre masculinitats, que crec que anirà bé. M'he preparat aquí, entre les 19 finestres que tinc obertes, una llista, és a dir, quan hi ha masculinitat, quantes masculinitats, si ens posem a fer una llista, naixem? Doncs moltes. Masculinitat, poso primer hegemònica, tòxica, inclusiva, positiva, patriarcal, tradicional, heteronormativa, heroica, còmplice, subordinada, marginal, de protesta, precària, compensatòria, fràgil, femenina, híbrida, nova. Alguna vegada que vulgueu afegir a la llista de Fit Parade de... Cuidadora. Cuidadora, vale. Exacte. Hanon. Hanon, si vols fer la referència a Hanon. Seria amb una N? 2 N's. Etcètera. I podríem anar allargant, però per entendre'ns avui m'agradaria revisitar un momentet aquesta primera, també la segona, la masculinitat tòxica.
Algú vol definir masculinitat hegemònica? Jo sense tenir ni idea Ai, al final! si és hegemònic. Serà la que domina, no? I ja està. Pot Serà ser la que bona o domina. mala, no sé. Vale. Messerschmitt 2018, dels coautors de Conner en algun dels documents essencials, i el 2018 escriu un llibre revisitant el concepte de masculinitat hegemònica i ho reorganitza, i una de les noves masculinitats que ell afegeix a la llista és la dominadora. Afegeix la dominadora, la dominant i la positiva. La positiva és aquella que contribueix cap a la igualtat i la... Bueno, podríem estar... O sigui, la masculinitat hegemònica dominadora en principi és com... I el que m'interessa aquí és... Una cosa és com ho fem servir. Tu com a activista, em sembla fantàstic que la fes servir com et doni la gana. Vale? Ara, posem-nos d'acord, clarifiquem una miqueta. I no és la definició que dona Conner. De fet, el 2005, Messerschmitt publica un article de clarificació sobre el concepte i diuen no és la que domina en una cultura, etc. Sinó que... Sí, digues. Per mi seria la que està més integrada en el marc de pensament de cadascú. De cadascú? De tothom. Vale. Com a col·lectiu, no? Sí, és la que tens integrada, la que si no poses res de la teva part, la que forma el teu marc mental, diguem. Vale. Em sembla molt interessant. I creus que n'hi ha una a Barcelona el 2022? Està vigent? Hi ha un marc genèric, sí, jo crec que sí. En 2022 i fa 2.000 anys també. Vale. Et diré, aquests autors, que són les autoritats de masculinitat hegemònica, diuen en aquest moment no es pot parlar d'una masculinitat hegemònica, s'ha de parlar en tot cas de masculinitats hegemòniques en plural, perquè n'hi ha més d'una. I és el que una mica em trobo en la recerca, que és les diferents comunitats tenen maneres d'interpretar masculinitat hegemònica molt diferent. Molt diferent. Perquè, si em permeteu, faig una cosa. Explico aquí una mica, en resum, un llibre de 1987, Gender Empowered, Gènere i Poder, i la definició que fa allà és que seria la configuració... M'ho està corregint el castellà, me'n cago en la... En català. La configuració de pràctiques que legitima el domini. Què dius? I això com que se come? Vale? Sona molt maco, queda preciós com a frase, però pot voler dir coses molt diferents. Entre altres coses, en cada moment històric, les pràctiques que legitimen que els homes manin podrien ser totalment diferents. És possible que a Barcelona el 2022 el que legitimi més el teu manteniment del teu estatus sigui que facis ioga ashtanga, siguis vegà i facis teràpia Gestalt. Igual és això el que per tu t'ajuda a mantenir el teu estatus dintre del teu sistema familiar, per exemple. Per tant, masculinitat, des d'aquesta definició en podríem treure... Ara, això és la definició del llibre de l'autor original, etc. No és com es fa servir habitualment. Com es fa servir habitualment? I no dic habitualment així entre amigos i tal, sinó fins i tot altres autors citats, referenciats, quan vas a mirar, no estan utilitzant així, sinó utilitzen més en el sentit que dius tu, que és en el sentit d'una masculinitat normativa, una norma, una representació social d'un ideal de la masculinitat com a referència de com hauria de ser la masculinitat, i això és el que ens arriba. Perquè una cosa important és que masculinitat hegemònica no és la masculinitat de persones concretes, no és que diguis és la que hi ha més freqüent, no, sinó que ja diuen sempre que homes que practiquen la masculinitat hegemònica realment, en principi no n'hi ha gairebé, sinó que és una referència, un ideal, és com un arquetip, una idea com la bellesa ideal, la masculinitat ideal. Però això no és el que deia originalment Conner, sinó que és el que després com s'ha fet servir.
com una norma ideal del que hauria de ser una norma de masculinitat. Això és com es fa servir, o sigui, com a arquetip per entendre'ns de masculinitat. O ideal o norma. Però això no és la definició realment original, sinó com s'ha acabat utilitzant en molta literatura anomenada científica i també en activisme, etc. Aleshores direu, què ha passat aquí? Per què I us plantejaré una cosa, que és que Connell és una autora una mica tocanassos, perquè escriu un llibre fantàstic en 1987, que és el canònic així on està realment la seva teoria, i aquell llibre després no ha volgut que es reediti, perquè ella mateixa s'ha adonat que, se me fue de les manos, perquè és un llibre de teoria, bàsicament és una teoria marxista, també feminista, amb una enorme influència psicoanalítica, on resol tot, les estructures de poder de la societat, etc. I la masculinitat hegemònica és un detall ahí, és un concepte més d'una teoria molt més ampla, on parla sobre el paper de la catexi, concepte psicoanalític en el etc. Qui utilitza actualment el concepte de catexi parlant sobre masculinitat? Nadie. Per tant, s'ha produït un procés una mica accidentat, i el problema és que Connell i més respecte al 2005 es queixen molt sobre el tema dels nivells d'anàlisi que us deia. Diuen, estan utilitzant aquest concepte de masculinitat hegemònica per parlar de la masculinitat d'un senyor concreto, les conductes d'un senyor concreto, quan aquest concepte va ser creat per parlar de grans macroprocessos històrics. O sigui, dintre d'una teoria marxista, està parlant de la lluita de classe, està parlant de la dialèctica històrica i dels grans processos a aquest macroescala. Per tant, utilitzar-lo per parlar de el que fa el meu veí, sí, és com la llei de la gravetat i conduir. Ho pots, hi ha una connexió, però compte que estàs aplicant un concepte supermacrosistèmic a un nivell que no li correspon. I això, però la cosa és, això no és que sigui un pecat que fem nosaltres, és que si tu llegeixes el continu de l'obra de Connell, ella mateixa salta d'una cosa a l'altra. I aleshores, a 1995 hi ha el gran llibre que tothom ha vist de masculinitats, ella parla d'històries de vida d'individus concrets i bla bla bla, etc. I aleshores, per tant, si hi ha una confusió amb aquest concepte és perquè ja venia de sèrie i de fet se l'ha criticada molt en aquest sentit. Aleshores, i per cert, a nivell d'emoció, quina emoció aporta Connell a les seves teories sobre el gènere? Us cito una frase, el 1987, una de les seves frases lapidàries i mítiques, diu el gènere és un projecte col·lectiu d'opressió. Per tant, el seu posicionament és género malo. Estem parlant 1990, quan es va publicar la Gender Trouble, de Judith Butler. Per tant, el concepte una mica més d'una visió més queer del gènere ha estat posterior, però en aquell moment ja estava dient género malo. Però, a més, es posa un excés de... Poso una frase d'una entrevista i diu: jo no m'he sentit mai còmode amb les masculinitats convencionals. Sempre m'he identificat fortament amb les dones. Això qui ho va dir? Ho va dir Andrea Dworkin? O ho va dir Montse Pineda? Ho va dir... No. Això és una frase de Connell. I dic Connell que en el moment d'aquesta entrevista on està dient yo las masculinidades, los heterobásicos a mí no me molan mucho. Ho estava dient en un moment en què es deia Robert Connell. Després va transicionar i s'ha dit Braidwin. Però en aquell moment, a més, el 1987, parla al seu llibre de jo escric des del privilegi de ser un home blanc, no sé si deia cis, però deia hetero, això segur. Com a home blanc, hetero, després aquesta persona ha pres
altres posicions. Però el que vull indicar aquí és que en termes de relació amb les masculinitats, i diré masculinitat obrera, vale? No li agrada gaire, i això impregna una mica aquesta teoria. Per tant, cal anar en compte amb quin és el to emocional que resulta quan apliquem aquests conceptes. I dic lo de masculinitat obrera amb tota la intenció, perquè una cosa que voldria plantejar-vos, alertar, és que l'elaboració de les teories feministes, etc., i la reflexió sobre masculinitats, tot sovint se'ns cola un component interseccional de classisme. Hi ha un autor, Heron, que diu el concepte de masculinitat tòxica serveix per moltes coses, té molta validesa, però el concepte de masculinitat tòxica serveix perquè homes molt privilegiats vinguin per sobre de l'espatlla a homes menys privilegiats. Això és una cosa que en les entrevistes em trobo, que diuen coses com no, però eso es en ciertos barrios, o hombres sin estudios, o inmigrants, que es vinculen cert estil de pràctiques de masculinitat amb tenir menys privilegi per altres factors. Per tant, des d'una perspectiva interseccional, jo alerto, compte amb declarar-nos superguais i superpost-gènere i tot això, perquè és possible que en altres eixos estem contribuint a altres eixos d'opressió. Ja ho penso. Aleshores, fem, si us sembla, he preparat aquí un arxiu de Word, el podem editar i fer de més i de menys, però que és un mapa una mica de teories, moltes, que podem ampliar. No les recorrerem totes perquè ens estaríem fins al... Però el que he volgut és fer com un esquema global. Partint d'una cosa, que és la idea de... Tenim tota una línia d'escrits sobre masculinitats que parteixen d'una posició de la masculinitat és una construcció social i que tenen una certa aliança amb el feminisme. Crec que és important que parlem també de l'altra banda del mapa i que parlem d'aquelles maneres de pensar la masculinitat que diuen que la masculinitat és natural o és manada per Déu o és el que sigui, però en tot cas és essencial, inamovible i que... I he posat aquí Butler com a influència, el reconec, perquè és una mica el trac que hi ha al fons pels moviments antifeministes. Per això quan va al Brasil van les senyores a l'aeroport a pagar-la perquè ella ha vuelto maricones nuestros hijos. Doncs en aquesta lluita, en aquesta guerra cultural, en definitiva, tenim esquerra, no per casualitat a l'esquerra, i a la dreta altres influències. Aleshores, en general... Però, perdona, sí. Hi ha un feminisme que és essencialista, no el poses aquí. És veritat. És que tinc un públic difícil avui. És absolutament cert, sí. Almenys defineix. Sí. Jo aquí he fet una mica els... Veureu que menys dos, tots estan en anglès, perquè el que he fet és de la perspectiva acadèmica, quins són els autors més citats? L'autora més citada és Conan, i la poso aquí al mig. I a partir d'aquí, quines són les influències i quins són... Però, evidentment, això no és exhaustiu ni molt menys. He començat una mica pel cànon dels textos més habituals i després us explico una mica per què he anat a buscar l'oposició. Però sí, gràcies. Bueno, fem una cosa, faig els highlights, faig una mica de trailer. Parsons, el 1959, si potser no us sona directament com a obra, però si heu sentit parlar de la idea de que els homes tenen conductes instrumentals i les dones tenen tendència més aviat a les conductes expressives, aquesta idea ve d'aquí. En tot cas és sociòleg, i l'he posat aquí al mig perquè és una persona que no es posiciona, evidentment no és fan de Butler, i hi ha aquí tot l'evolucionisme que hi té una influència.
però aquí surt una mica una de les línies més influents que ha estat les teories del rol. I encara tenim revistes avui dia que es diuen sex role. Assenyalar que, tot i que les definicions que es fan sovint de masculinitat hegemònica, com a concepte de Conan, fan referència a rol, que és com el mandat del rol masculí. Hi ha un problema que és que Conan, precisament, el seu posicionament era una crítica al rol. Diu que el rol no és un concepte vàlid perquè no reflecteix les estructures de poder, bla, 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 etc. És una mica una contradicció parlar de rol i parlar de Conan. Però bueno, se hace. Què farà? No passa res. Però dintre de les teories del rol, una obra, i ho he posat una mica en ordre cronològic, d'on he començat i què ha passat després. Hi ha una obra molt influent, que no sé si teniu present, que m'agradaria entrar-hi un segon, que és el treball de Brannon. Teniu present? No? Va. Es va publicar el 1976, això. O sigui, ja té una certa edat. I el que planteja és 4 principis bàsics de referència del mandat de gènere masculí, l'antifeminitat i un no sexistar, que vol dir literalment nada de mariconades, però bueno, ens entenem. Que un home tingui molts diners, molt èxit, molts recursos, que sigui molt resilient, molt fort, molt resistent a qualsevol, pugui fer front a qualsevol cosa, i give him hell, que és que sigui superagressiu i valent. Això són 4 idees. Això era 1976. Us pregunto, penseu que aquests 4 principis com a normes del rol de gènere tenen una validesa avui dia, el 2022? O us diu, això no té res a veure, això em sona xinès? Sí. Bueno, també jo crec que també han anat modificant-se, adaptant-se als temps. Sí. Per exemple, el no sexistat, jo crec que no està avui dia tan clar. S'ha difuminat una mica, no? Que 1985, Connell, una primera obra escrita amb autors del moviment gay, planteja aquesta idea de masculinitat hegemònica, masculinitat subordinada, vinculat a la idea de que els heteros estan vinculats a la masculinitat hegemònica o còmplice i que els maricons són tots subordinats. Això avui dia, després d'autors com Anderson, etc., diuen això ja no té una validesa, sinó que resulta que els gais han adquirit també un estatus que no vol dir que no hi hagi homofòbia, que no vol dir que no hi hagi opressió, etc. És aquesta manca d'homogeneïtat, sinó que hi ha comunitats on el ser gay és superproblemàtic i d'altres on fins i tot dona un punt de... Que graciosos són. Surten a la tele i són Exacte. coneguts. I si vols ser perruquer, que no s'entenen que ets heterosexual perquè la teva credibilitat es perd. Doncs això és el 1976, una referència, i el que vull és... molts autors, no? En tot cas us ho puc també, ja si voleu, com a veure què us sembla. Ensenyaré algunes coses. En la recerca, una cosa que he trobat és que el context s'ha de tenir en compte. Per exemple, hem fet entrevistes gravades en vídeo a homes provant de representar diferents expressions de gènere. Des de l'home que té molta ploma fins a homes que resultin molt masculins. Llavors ara la pregunta era, com trobarem homes molt masculins? Doncs total, vam reclutar un mosso d'esquadra, un militar, un jugador de la selecció de rugby, no sé què, els poses davant d'una càmera i després fas un panell d'observadors perquè puntuïn, a veure qui és més masculí, qui és menys masculí. I resulta que els que per estereotip i per rol social haurien de ser supermasculins puntuen per sota la mitjana. Ui, este me parece que segurament és gay, Què havia passat allà? Que tenen la capacitat d'adaptació de, en aquest context jo voy a performar mi masculinidad más suave, más educada i más refinada. I l'altre diu, però té marica. Amb la qual cosa vol dir que no només és que hi hagi infinites masculinitats, tantes masculinitats com a homes o persones que performen masculinitat, sinó que cada home té un repertori de masculinitats diferents i les desplega en funció del context.
I això és una cosa, és una de les complexitats que en el concepte, el model de Connell, dius, s'escapa d'aquí, no ho està representant, la contextualitat. Llavors, qui ens ha donat un model que sí té en compte el context? Doncs no entrarem ara, perquè només veure la imatge ja em mereix una mica, però això és el model de Do, que escric clar el nom de la pissarra. Espero que es pronunciï més o menys Do, que ha creat un model interactiu de com transformem el gènere en funció d'unes expectatives, amb tota una sèrie de factors i segons el context. Per tant, jo diria, una bona teoria de la masculinitat hauria d'integrar-ho això. Important d'assenyalar és Shepard, el 2007, que planteja com una alternativa a Connell, per dir-ho així, a partir d'una crítica a Connell. A mi em sembla superinteressant, per tant, diu, és androcèntric, cal tenir en compte que el gènere és un constructe on les dones també hi tenen un paper, on la feminitat també hi té un paper, i aleshores planteja que hi ha diferents continguts, els diferents continguts estan codificats com més masculins o més masculins, o més femenins, cada persona fa una combinació de continguts pròpia seva. Això aleshores permet modelar coses com les experiències trans, les persones no binàries, tota una sèrie de coses que en el model de Connell, malgrat ser una persona trans ella, no estarien ben reflectits. Etcètera. Hi ha moltes crítiques, gent que diu... Anem a l'altra banda del mirall. Explico. Vaig passar tot d'anys fent una revisió de literatura, llegint Connell, per suposat, i aledaños. Però hi ha altres influències culturalment. I la meva germana viu a Toronto, on hi ha un professor que es diu Jordan Peterson, no sé el nom, que és més o menys professor de la Universitat de Toronto, dic més o menys perquè se l'estan fent fora, perquè va causar un conflicte enorme perquè no volia reconèixer els pronoms dels alumnes trans. I això a Toronto, dins la normativa de la universitat, era no. Per tant, es va crear tot un conflicte i ell es va erigir com a defensor de l'essencialisme, de l'autèntica masculinitat, etc. Aquest senyor ha venut milions i milions i milions de llibres, s'ha fet extraordinàriament ric, va a tots els congressos dels Estats Units, de conservadors, etc. I té una cita del llibre del New York Times que diu és l'intel·lectual més eminent de l'Occident en aquest moment. I dius, ole, la propaganda. I jo era com, aquell senyor. I un dia, entrevistant a una persona que tota la vida havia fet de taxista a Barcelona, em va dir, estàs treballant sobre masculinitats, doncs hauries de llegir Jordan Peterson. I en aquell moment vaig tenir un moment d'il·luminació de dir, vale, jo estic aquí mirant-lo per sobre l'espatlla perquè no correspon a la meva càmera de ressonància ideològica, però aquest senyor està tenint influència, està tenint molta influència. Vaig dir, realment si vull tenir una imatge completa de com es tenen les masculinitats, haig de com a mínim documentar-me. A Amazon vaig començar a comprar llibres. Imagineu-vos amb els llibres que vaig comprar, després les recomanacions que em fa el motor d'Amazon, de, tú eres de esos, pues ahora te vamos a recomendar que compres el libro de Santiago Pascal, etc. Però us assenyalaria, dintre del moviment antifeminista, bàsicament assenyalaria tres influències o tres línies. Una és la psicologia evolucionista. La psicología que diu, es que desde el Neandertal las mujeres se han quedado en la cueva porque son las que paren, etc. Amb la qual tinc dos problemes. Un és quines són les seves proves, que a partir de les restes arqueològiques estem deduint les pràctiques amb crea dubtes, però sobretot perquè s'acaba utilitzant per justificar les posicions més conservadores. Però n'hi ha molt escrit
He citat aquí la Emil Tiger, que el nom és fantàstic, Men in Groups, els homes en grups, que va ser una obra el 1969 que va introduir la idea de que als homes els agrada formar manades. Vale? Manada ens connota Pamplona 2016, per tant, aquí tant, però són obres influents. I després, molta cosa. Es posa el vinil. Estem parlant d'investigació que s'entén com a, o es vol com a científica, ¿vale? Això és un llibre de la biblioteca de la Facultat de Psicologia, que es diu Diferències sexuals, diferències entre homes i dones, i té 972 pàgines, i el que fa senzillament és resumir en línies els estudis diferents que s'han fet, i resumeix uns 18.000 estudis, on fa des de l'estudi de els homes són més alts que les dones, sí, hi ha una mitjana d'alçada que és, etc., fins a coses com aquí que diu, aquí analitza si hi ha diferències en la creença de que els extraterrestres estan entre nosaltres. Cosa que penso, aquest volum sobretot el que em desperta és com pot ser que hi hagi diners i temps per fer 18.000 estudis demostrant aquestes coses o investigant aquestes coses. La preocupació, la neurosi hem de deixar clar que els homes i les dones són diferents. Aquest amor al binarisme és molt, molt impressionant. Però això es considera ciència, està a la biblioteca de la Facultat de Psicologia, i un estudi que penso que es vol fer referència, això és de 1995, publicat a Nature, per tant, a la revista científica amb més impacte del planeta. No sé si el coneixeu, és un estudi de Swabi. Que el que hi ha aquí són imatges de com és un fragment de l'hipotàlem d'un home heterosexual, d'un home homosexual, d'una dona cis i d'una dona trans. I la seva conclusió és que la identitat de gènere està biològicament determinada. Perquè aquí veiem les diferències en el nombre d'axons que trobem en aquests cervells. Està publicat a Nature, i a la Facultat de Psicologia, fins fa uns anys com a mínim, quan jo vaig estudiar, es feia referència a aquest estudi a psicobiologia. Se'ns ensenyava, ara també? A l'estudi de la sexualitat central. I es planteja com a cert? Sí, vale. Aleshores, jo he fet una aposta amb la directora de tesi que d'aquí 20 anys veurem què se'n pensa d'aquest estudi. Jo personalment, jo no soc neuropsicòleg, no tinc els elements realment per poder fer una crítica a fons de la metodologia d'aquest estudi en concret, però la meva impressió és i un jamón con chorreres. No m'ho crec jo. Però existeix com a una inversió d'uns recursos i com una presència en la literatura científica. Per tant, l'essencialisme, des del punt de vista estrictament biològic, està molt viu, està molt present i molt finançat a nivell d'investigació. Aleshores, a partir del que és el que pretén ser científic, tenim altres línies, com és la psicologia junguiana, la idea aquesta del subconscient col·lectiu, els arquetips, bla, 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 la idea que hi ha una masculinitat essencial que es manifesta, etc. I Peterson és un psicòleg amb formació junguiana i és el que explica en els seus llibres, que francament entre nosaltres, el seu llibre, després de 20 pàgines, és aquest senyor és un gran xarlatà. No té molta sorpresa, no us podeu estalviar a comprar-ho, o no, llegiu, no sé. I una altra línia aquí és les masculinitats mitopoètiques o mitopoètiques, que Iron John de Robert Bly, algú l'ha llegit? I què en penses? Bueno, me vaig passar de les primeres pàgines, És un llibre amb una gran, enorme influència. En els grups d'homes sovint la gent l'ha llegit, es va vendre milions d'exemplars, i jo fa tota una cosa sobre la creació de mites, una anàlisi d'un conte dels germans Grimm, tradicional d'Alemanya, etc. I després de 30 pàgines pensava,
quin índex d'alcoholèmia devia tenir aquest senyor quan escrivia això, perquè és com delirant, és poeta, aquest senyor, el Reply, té una gran influència, però des del punt de vista científic això no té ni cara ni ulls per mi. Per tant, són dos que he començat i deixat. Però hi ha un últim llibre, un últim autor aquí, que a mi m'ha revolucionat. M'ha estat extraordinàriament útil per fer tallers i per treballar amb homes condemnats per violència de gènere. I aquest home no només no està publicat a Nature, sinó que quan ha publicat el seu llibre se l'ha autopublicat perquè cap editorial li volia publicar. I aquest senyor es diu Jack Donovan. I riuen al fons perquè ja saben que soc un gran fan del Jack Donovan. El Jack Donovan és un activista neonazi americà. Us l'ensenyo. Aquest és el Jack Donovan. En aquest moment també estrella del circuit de les conferències americanes, conservadores, etc. I ha escrit ja uns quants llibres que s'han venut milions d'exemplars i té una gran influència. Vale. No acadèmicament, perquè no té ni una titulació universitària. Aquest home que, per exemple, el van convidar a Alemanya a parlar al Congrés d'Identitat Europa, que és una organització neonazi, i va fer una conferència que es deia Violence is Golden, una oda a la violència. Per tant, no estem parlant d'algú una mica conservador, no. És del seu grup, havia format una tribu i membres del seu grupuscle anaven a cremar esglésies de congregacions negres als Estats Units per eliminar la raça inferior del nostre. O sigui, estem parlant d'aquest nivell d'ideologia. Però quan es posa a parlar sobre masculinitat, resulta que les coses que diu, la manera com ho diu, dius, perquè m'he passat durant anys amb tallers pensant què li passa pel cap a aquest home que m'està dient aquestes coses i que tinc aquí davant, i de sobte llegeixo el llibre i dic, ara entenc el que està passant aquí. I aleshores el que planteja, jo de moment li dic masculinitat tribal. És un nom una mica agafat pels pèls, però això és el... Perdó. Això són fotos del Jack Donovan amb la seva tribu, que es diuen The Wolves of Vinland. Això és una cerimònia d'iniciació, fan cerimònies d'iniciació, són pagans, etc. Aquí estan... I la idea és ens hem d'aprendre a defensar, etc. Per tant, practicarem lluitant entre el club de la lucha. Doncs això és la seva idea una mica de com han de conviure els homes. Han d'aprendre a lluitar físicament. Tot això té una petita complicació, i és que el Jack Donovan està casat amb un home, i a més està casat amb un home que no és de raça europea. Per tant, qui parla sobre los gays com els oprimits, no sé què, senyors, i dintre de la seva tribu el que es planteja és que pel fet que ell està casat amb un home, ell és més immune a la influència de les idees feministes, perquè els homes heterosexuals, per la convivència amb dones, es contaminen d'idees feministes. Ell, en canvi, està més protegit d'aquesta influència. Total, que en principi realment va ser un esforç de dir haig d'exposar-me a l'altre extrem i m'ha estat molt útil. De fet, hi havia un polític holandès d'extrema dreta, que em sembla que el van assassinar. Que era gay també, no? Sí. Hi ha tot un corrent, no? Sí. O sigui que... Fent-vos un resum del llibre del Jack Donovan, tenim bàsicament uns principis de com concep la masculinitat, com una cosa sagrada, etc. I diu, els rols o les funcions de l'home és ser procreador, proveïdor i protector. I després, quines són les característiques que han de tenir els homes? Doncs han de ser forts, valents... Ell diu mastery. Ell es refereix en realitat a habilitat tàctica, però bé, jo ho he transformat perquè em serveix millor d'una altra manera, que és dir ser espavilat. I l'honor.
I honor és una paraula que en cercles feministes i progressistes fa al·lèrgia. Però no estem aquí per prendre un cafè, estem per parlar del Martín Ezequiel que mata el seu fill i què podem fer. Per tant, hem de posar-nos al cap de persones i resulta, i us plantejo, que en el sistema ideològic i mental de les persones amb aquesta ideologia de masculinitat i de gènere que porta aquestes violències, l'honor és un concepte molt central. Per tant, crec que hem de parlar de l'honor, hem de teoritzar l'honor i us poso aquí dos conceptes en concret, que seria, parla del grup d'honor. El grup d'honor com a honor és tenir estatus i respecte davant d'un grup d'homes. Per ell és davant d'una tribu, d'un grup d'homes. I aquest grup d'honor forma part de la cultura de l'honor. Es donava en les tribus, es donava molt en els pobles petits, i a mesura que la gent s'ha anat a la ciutat, això es dissol perquè no té uns referents de capítols. Jo, en principi, pensant en els homes amb els que he treballat, pensava, home, també els importa el que pensi la seva mare o dones, però després mirant Bourdieu, un sociòleg francès, que ha fet un treball sobre la dominació masculina, reitera això. També reprodueix moltes d'aquestes idees, estan també a Bourdieu en la seva anàlisi de la Cabilia Argèlia. Per tant, dius, quan les coses aquí es repeteixen, fes-li cas que aquí hi ha uns continguts que estan a Brannon, estan a altres autors, estan a Bourdieu, i resulta que aquest senyor ho diu amb més ingenuïtat, potser, però resulta que ho diu d'una manera que el seu llenguatge me resulta més útil per parlar a homes que realment exerceixen la violència. Per tant, accepto que en la ment de l'home hetero-tal, sí, és l'equip. Per tant, per què té tanta popularitat el futbol? Perquè reprodueix aquestes dinàmiques tribals. I també tens el teu grup d'honor davant del qual lluir-te i construir la teva autoestima. I on hi ha un lloc on hi ha un grup d'homes molt definit i confinat? A la presó. Per tant, aquest concepte, el concepte de la cultura de l'honor, la idea del grup d'honor, ens és especialment útil per entendre les dinàmiques de centres penitenciaris. Per mi hi ha una cosa aquí important, que té a veure amb les emocions. I és, si jo vaig a un grup d'homes condemnats per violència de gènere i els dic la masculinitat tòxica, diuen, què passa, que serà un més malo? Ho agafen amb un rerefons emocional que està allà en les teories feministes i en Conner, etc. En canvi, si davant d'un home que maltracta i que diu coses com es que yo lo único que quiero es ser un buen padre de familia, pero aquí en España no me dejan. Puc reconèixer i dir, vale, entenc que tu vols tenir el teu paper com a procreador, com a proveïdor, com a protector de la família, i entenc que tu vols ser fort, valent, espavilat i conservar l'honor teu i de la teva família, ho entenc i ho puc reconèixer positivament, perquè sí que hi ha alguna cosa positiva en el que està provant de fer, i en tot cas està responent als ideals i als valors que ha rebut en la seva educació. Per tant, reconec el teu esforç de ser un bon home. Ara, el que hi ha aquí és ja un problema d'adaptació al canvi, d'adaptació a l'entorn, on jo dic masculinitat tribal, perquè és una masculinitat absolutament necessària i que funciona si formes part d'una tribu al Paleolític. Però vens a Barcelona i primer, l'ús de la violència s'ha de delegar a la policia. És un principi ja que tenim d'enorme canvi. Un home molt fort i que l'utilitza a través de la violència està penalitzat i acaba a la presó. Per tant, jo us diria que, clar, en els homes que estan condemnats per violència de gènere hi ha moltes històries, des de brot psicòtic fins a ús de droga, hi ha moltes coses. Però si hi ha una línia en quant a qüestions culturals, jo diria que hi ha una qüestió en la qual podríem incidir, que és acompanyar-nos en l'adaptació al canvi, la capacitat d'adaptació al canvi. Perquè molts homes realment han estat educats en aquests valors
i tenen dificultats en part per no entendre aquest canvi, per adaptar-se al que és el Codi Penal de l'Estat del Reino d'Espanya i tota una sèrie de pràctiques que hi ha aquí que són diferents. I no partir del dir malos, malos, que mierda la masculinitat. Això va ser el Paul Galufrén, en un taller que vaig anar, va dir és que la masculinitat és una mierda. I vaig pensar, jo hi ha dies que estic totalment d'acord amb el que acaba de dir, però penso que és un to emocional des del qual la intervenció provoca reactància, però acaba sent contraproduent. Per tant, que hem de trobar una estratègia d'entrada que parteixi d'una sintonia emocional. No podem entrar dient que el sistema sexogènere, bla, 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 perquè emocionalment no està en aquell punt, aquell grup. Hem de primer crear un vincle. Hem de ser capaços de reconèixer a l'altra persona què li passa pel cap, quines són les seves emocions. I a partir d'aquí tindrem una via que pot funcionar en la intervenció. Però estic temptat, ara que m'ha sortit aquesta frase tan maca, de dir, parem aquest res aquí i discutim, us sembla? Estic mirant el rellotge, i si algú vol més, tinc molta més teca, moltes més cites que us puc explicar amb això. Però la idea d'utilitzar una perspectiva de la cultura de l'honor, en lloc de parlar de masculinitat hegemònica, penseu que podria ser una mirada que podria ser més efectiva en la intervenció amb homes que exerceixen la violència de gènere? O m'ha subido la dopamina? M'hauria de saber què penseu. Jo m'han exposat la imatge de l'home aquest que no recordava el cas, del que es va carregar el seu fill, em sembla que va ser el Miquel. Sí. Clar, has dit, quines emocions? Jo el que he pensat és, més que en emocions, he pensat, aquest home el que està fent és venjança. Que venjança està molt vinculada a l'honor, a la que ho lligues, no? Sí. Llavors, aquest home, diguem, dient-nos del context legal, moral o temporal, no està fent més que repetir una cosa que ens han ensenyat que és superguai, que tots hem gaudit molt, que és quan en un llibre o en una pel·lícula el protagonista es venja dels seus enemics, doncs tots aplaudim moltíssim perquè s'han ensenyat. Llavors, des del seu punt de vista, trobo que ell el que està fent és venjar-se d'una ofensa contra el seu honor, amb la qual cosa ho porta a les màximes conseqüències, és fer el màxim de mal a l'enemic, que en aquest cas la dona, que li ha fet una ofensa al seu honor. Això, traslladat en un altre context, és l'heroi de qualsevol pel·lícula, no? Tots gaudim moltíssim quan Daenerys Targaryen crucifica tots els esclavistes i no veiem, no? Que és aquesta construcció mitopoiètica, és a través de les històries, formació, una identitat col·lectiva. Llavors, crec que és això, que ell des del seu punt de vista és conscient dels seus actes i evidentment sap que tots sabem que no podem matar a ningú, no? Però sí que el que està és com portant al màxim extrem la seva venjança. Estic molt d'acord amb tu, només t'assenyalo una cosa, aquest senyor després es va suïcidar. Per tant, és una trajectòria on, sí, jo m'aboco, jo estic absolutament convençut que hi ha una qüestió de que necessito restaurar el meu honor perquè la meva identitat, la meva autoestima, el meu autoconcepte, en el moment en què m'han privat de fer de pare, per tant el meu rol com a procreador me l'han tret de proveïdor i de protector, el moment que m'ho qüestionen això, doncs hi ha com no sé qui soc, em sento fatal, i què faig per restaurar la cosa? Doncs com a mínim restaurar-la a través de la venjança. Però és tan completament anul·lador i final de trajecte que aleshores no li queda altra opció que suïcidar-se, perquè allò no encaixa en absolut, sap perfectament que anirà a la presó 30 anys, i que a més pensa una cosa, no és que diguin sí, jo soy un maltratador, que guai, sinó que els homes condemnats per violència de gènere sovint expressen una vergonya i O sigui que el que més els dol no és estar a la presó, el que més els dol és que hagin dit al meu fill que jo soc un maltractador. Per tant, que hi ha una qüestió sobre l'autoestima, és el problema de les intervencions que en diuen egodistòniques. Aquelles intervencions on tu fereixes l'autoestima i l'autoconcepte de la persona. Que això és una cosa que no la suporta ningú i una persona que estigui en una situació més fràgil la suporta molt menys. Per tant, hi ha homes que el seu honor
se'n riuen, tenen aquesta flexibilitat, hi ha homes que s'hi aferren. I aquí hi ha el tema una mica de la masculinitat compensatòria. Si els homes que pateixen altres eixos d'interseccionalitat, perquè estan per situació de migratòria, per situació econòmica, per situació laboral, estan en una situació molt putejada, aleshores m'agafo el meu honor, és l'últim que em queda. I per tant pot haver-hi una major fragilitat de cara a aquest tipus d'accions. Ho estic dient i això no tinc unes dades concretes. Us explico una anècdota. Fem tallers i sovint amb els tallers dius no m'estan haciendo ni puto caso, això no avança enlloc, etc. Però un dia anava corrents al metro per agafar-lo per una reunió, amb mascareta i tal, entro just al principi del metro, el metro no arranca, s'obre la porta del conductor del metro, i em diu, tu, jo pensava, hòstia, m'he posat malament la mascareta, què ha passat? Diu, no, ven. Diu, ¿tú eres Guillermo? ¿Tú eres psicólogo y trabajas con temas de maltrato y tal? Y yo estaba, sí. Ven, pasa. Y em fica a la cabina, posa en marcha el metro, y em diu, yo hace un año estuve en un taller contigo y quería decirte que, bueno, que le voy a cambiar la vida, las relaciones, no sé qué cuántos, tal, ya, porque entendí que yo era violento cuando me sentía herido. Va ser, vale, ni teories de la patriarcat ni del no sé què, no sé quantos. És aquest petit, concret detall, pling, i ja li ha canviat el poder respondre. En els tallers no treballem amb teories, no faig un PowerPoint, treballem més aviat amb narracions. Aleshores, segons la composició del grup, doncs podem explicar en tercera persona, expliquem el conte del Mohamed, que viu en un poble no sé què, i és molt important per ell tenir fills, ser el proveïdor de casa seva, i aleshores ve a Barcelona i es troba que no pot exercir la violència, que hi ha una policia, que hi ha una etc. Ho expliquem en tercera, no estic parlant de tu, estic parlant de... És una història, és un cuento. I pling, aquí es produeixen uns insights, unes connexions, on aquesta història, que a mi m'ha ajudat a clarificar-la el senyor Donovan, el nostre amic neonazi, sí que arriba, això sí que arriba.